Aquestes eleccions, a més, es presenten obertes. I és veritat, pot passar qualsevol cosa. I aquestes eleccions es presenten en un marc. I el marc és el de l'ofensiva de la dreta. Una ofensiva de la dreta en el terreny econòmic, quan volen que paguin els de sempre, una ofensiva de la dreta en el terreny judicial, quan s'atreveixen a portar a la banqueta dels acusats aquell que ha intentat acusar el franquisme, i una ofensiva de la dreta, també, amb aquells que volen retallar ara l'autogovern. Una ofensiva dels valors també de la dreta, quan intenten desesperadament buscar a Europa la resposta per assenyalar a la immigració com la causa de tots els mals, com ahir mateix feia l'alcalde de Vic i la gent de Convergència i Unió. I crec que davant de l'ofensiva de la dreta, de l'ofensiva econòmica, social, amb llibertats, judicial, no ens podem arronsar ni resignar. La responsabilitat de la gent d'iniciativa, la responsabilitat de conformar amb condemnar la corrupció. Des d'iniciativa hem de fer una apel·lació a un pacte. Hi ha un pacte per l'expulsió de la corrupció de la vida pública, a un pacte per canviar les regles del joc, a un pacte perquè la política tingui parets de vidre. I és un pacte fonamental per la qualitat democràtica, però és un pacte fonamental també per tornar la credibilitat a la política com l'espai de transformació de la realitat quotidiana de la gent.